me vaig plantejar parlar de la condició humana, tant en homes o en dones, però que fora a partir d'una imatge i que aquesta imatge fora la que, sempre, repetidament, o sigui, fora la que mos anara parlant de les distintes etapes que podem trobar a lo llarg de la vida en nosaltres mateix i en persones que vas coneixent a mesura que te vas fent major. Jo sempre dic que és una exposició que no haguera pogut fer en 20 anys, ni en 25, perquè no coneixes a tanta gent ni en tanta profunditat, i aleshores en una llibreteta jo anava apuntant els homes que m'havia trobat a lo llarg, homes i dones que m'havia anat trobant a lo llarg de la vida. Vull dir, parlem de l'home autodestructiu, i l'home autodestructiu jo l'he conegut. I m'he desditxonat amb ell pràcticament tots els dies d'una part de la meva vida. L'home rata, per parlar d'homes positius, l'he conegut i m'ha tocat barallar-me, entre cometes, amb ell i viure-lo i patir-lo, no? O sigui, en un moment donat de la meva vida. L'home moll també, l'home dur també, i a vegades nosaltres en determinats moments de la nostra vida t'has trobat l'home dur, o t'has trobat l'home moll, o t'has trobat l'home ausent, o sigui, vull dir que he anat desenvolupant a lo llarg de, crec que van ser 3 anys o 2 anys i mig, tot el que aquests personatges que jo i molta gent a lo llarg de la vida han tingut que conviure amb ells, pues els he intentat plasmar en una sola figura. I l'home dibuixat és això, bàsicament. I l'home dibuixat, per què l'home dibuixat? Perquè jo li estigui pegant moltes voltes. Al principi el projecte era les ànimes, se diu, quan eres xicotet, se te va eixir l'animeta. L'animeta és l'ànima, no? El que portem dins, l'interior. Però, clar, en un moment donat vaig escoltar la cançó de Sisa, de l'home dibuixat, i contava que en un tros de carbó dibuixes un senyor. Dic, ostres, si és l'home dibuixat, o sigui, l'home que tu te dibuixes a tu mateixa, les circumstàncies te dibuixen del voltant de la teva vida, de com te fas, i aleshores vas dir, és això, el títol és este. I l'home dibuixat surt d'ahir, vull dir que ha anat, en 3 anys s'han anat plasmant i han arribat a ser quasi 45 peces.